El funicular del Santuari de Caral està pendent de passar les revisions obligatòries a què s'han de sotmetre els sistemes de transport públic ferroviari i que obliguen a la substitució de determinades peces mecàniques cada cert temps de servei. I és que, en contra del que popularment es coneix com l'ascensor de Caral, legalment està tipificat com a sistema de transport ferroviari. El funicular, que serveix per accedir al santuari des de l'aparcament superior del mateix, actualment està en règim de concessió a l'empresa Invergatur. El ple de l'Ajuntament de Berga va aprovar per unanimitat requerir a l'empresa que efectuï les revisions tal i com marca la llei, tant per garantir la seguretat com per evitar el tancament administratiu del servei. És una substitució d'alguns òrgans mecànics que han arribat al final de la seva vida útil, almenys des d'un punt de vista legal, i ja avanço que mecànicament no és així, amb la qual cosa no estem parlant de cap problema de seguretat que sigui imminent, ni molt menys, però simplement s'han de canviar determinats òrgans que s'han de canviar perquè toca canviar-los i no hi ha més, no? Aquest requeriment va venir precedit per la desestimació dels recursos presentats per l'administrador concursal de l'empresa, actualment en fallida, contra la intervenció subsidiària que l'Ajuntament va fer la primavera de l'any 2016 per efectuar reparacions del funicular després que aquest patís una avaria important. S'oposava a que l'Ajuntament portés a terme unes reparacions d'urgència que es van haver de fer perquè el servei es va quedar interromput, si ho recordaran, inclús sembla que va sortir en premsa, que s'havia espatllat l'ascensor, el funicular, i que no es podia fer servir, i va estar uns quants dies parat fins que l'Ajuntament va entrar allà perquè hi havia una interrupció de servei i es va fer les reparacions corresponents a això que parla aquí del circuit de parades i els sistemes de detecció del funicular aquest. Malgrat que era una evidència que qui era responsable del que és el manteniment, reparació i explotació de l'ascensor havia faltat perquè es va interrompre el servei, malgrat això ens van entrar unes al·legacions que el que fem aquí ara és desestimar-les i donar per bo la intervenció subsidiària que en el seu moment es va fer. Tot i que encara no hi ha data per la revisió, ni si aquesta l'haurà de fer l'administrador concursal o subsidiàriament l'Ajuntament, el regidor Oriol Camps va anunciar que la reparació implicarà que el funicular estigui alguns dies fora de servei.